Vermell és un dels productes més típics de Mallorca. A Marratxí, el taller més antic que en fabrica és el de Cama d'Avet. A dia d'avui, el negoci perdura gràcies a la feina d'Anna Coloma, que és la tercera generació d'una família dedicada a aquest ofici. La meva predina era d'una lleria de Can Bernadí, que estava aquí, que vora, i varen començar a fer, ella feia feina allà i va començar a fer siureis allà a la lleria, i després varen decidir posar el seu propi taller, en Sopredi Felip, i va començar aquí el taller. Des de llavors, el procés per fer els siurells s'ha mantingut inalterat. La primera passa és donar forma a les figures fent bolles i cilindres que s'aferren amb llamuga, una mescla de fang i aigua. Per exemple, per fer un cavall amb un cavaller damunt, primer has de fer la base, les cames, les coses del cavall, l'has de deixar que s'aixugui una estoneta i després poses l'home damunt, o la dona, el dimoni, el cavall. I pels drets, també, primer has de fer un cilindre, que és l'home, has de tirar les cames i també l'has de deixar un poquet que se faci un poc fort, per després que s'aguanti dret. Una vegada tenim la figura acabada, es deixa reposar una setmana perquè s'aixugui i es passa al forn, on ha de coure 8 hores a 1000 graus. Després el siurell està llest per a la part final, quan es pinta. Ara el que faran serà emblanquinar-los, seguint lligant amb l'enguinar, encara que no empleem calç sinó pintura, i ho fem així per immersió. Es pita. I deixem aixugar. Els historiadors no han pogut determinar amb certesa d'on provenen els siurells, ni tampoc perquè es pinten de verd i vermell. Si està de siurell no se sap molt bé d'on venen. Se suposa que són dels fenicis, que acabaren venir en els vaixells, en els mercadets, en aquests països de tot el Mediterrani. De fet, hi ha, a tot el Mediterrani hi ha figures molt parescudes en el siurell, que tot tenen espito i pintades en ratxes. Inclús a Itàlia hi ha una zona que són dels mateixos colors que aquí. Sempre seguim fent els sentits, els de cavall, els dimonis, però en tres coses més noves, com per exemple els dimonis negres, les paretes, que són sobretot per noces i coses així, els avions, que agraden molt als nins, perquè els nins encara els siurells és una cosa que els atreu moltíssim, com aquest de penjar, que això li agrada molt. Després, per Nadal, fem neules, de fer ballets, i de vegades fem coses un poc més especials, com ja han dit en Darth Vader, en Leia i aquestes coses. I, per exemple, un any, la filla del Fang anava dedicada a en Ramon Llull i vàrem fer Ramon Llull. Actualment, les figures més venudes són la del dimoni i la del cavaller. Diu una Coloma que la ceràmica està de moda i les vendes, tant a clients locals com a estrangers, li permeten mantenir viu aquest taller familiar.